Aparteu les criatures i abaixeu els llums, que avui parlem de el maligne. En el romànic, si algú representa el mal, és, evidentment, aquest, el diable. Però, com veurem, les seves encarnacions són molt diverses. Tu, marxa d'aquí. La via d'entrada dels dracs en el romànic és l'últim llibre de la Bíblia, l'Apocalipsi, on el seu autor, Joan de Patmos, ens descriu un gran drac vermell amb 7 caps i 10 banyes, que persegueix una dona embarassada, la dona vestida del sol. Representa l'Església perseguida durant els primers segles del cristianisme i també es considera una al·legoria de la Verge Maria. On podem veure aquest drac tan particular? Doncs sobretot en els Beatus, uns meravellosos llibres il·lustrats d'estil mossàrab o preromànic. D'aquesta inspiració apocalíptica en surt, per exemple, el drac Rufus del frontal de Santa Margarida de Vilaseca. Observeu que, si en un primer moment el drac es cruspeix la santa, després aquesta, en canvi, aconsegueix rebentar-lo des de dins fent el senyal de la creu. Per aquest motiu, justament, Santa Margarida és la patrona de les embarassades. Altres dracs del romànic, els que cauen vençuts sota la llança de l'arcàngel Sant Miquel, el gran superheroi de l'Apocalipsi. I sí, d'aquesta iconografia en sortirà el famós Sant Jordi, però en el nostre cas ja serà sobretot a partir del gòtic. Que sí, que ara parlem de tu. Evidentment, no pot faltar ella, la serp, que provoca tantes fòbies i que, com sabeu, va carregar-se l'ecosistema espiritual d'Adam i Eva, oferint-los la famosa poma. A poc, en l'art medieval, s'anirà creant la figura híbrida dels dimonis pròpiament dits, com una barreja de cabra i drac amb banyes, cua i ales. Vaja, el dimoni dels pastorets. En el nostre romànic tardà, també en el primer gòtic, són molt interessants els dimonis que apareixen col·locant les ànimes dels difunts en una mena de bàscules juntament amb els àngels. És el que es coneix com el pesatge de les ànimes, o psicostasi, en grec. Curiosament, ens porta a l'art egipci, amb l'escena del déu Anubis pesant també les ànimes en aquesta balança. Doncs això és tot, no feu gaire mal. Salut i romànic!